Són les 7. Saludem en directe. Som els del torn de tarda i comencem un nou recorregut per les comarques de la Catalunya central. El primer dels punts de parada d'avui el farem des de Berga per parlar del preu del lloguer. Com comença l'any el sector immobiliari ho veurem de seguida, però sobretot ho fa amb una manca d'habitatges de lloguer i també amb una pujada de preus considerable. Entrem a l'interior d'una immobiliària i assabentem-nos de què és el que està passant en aquests moments en aquest sector tan, tan sol·licitat. Guillem, bona tarda. Bona tarda, Eric. Bona tarda també a tothom que ens segueix des de casa. L'Eric entra cap a la immobiliària. Ara entrarem a dintre per veure què ens poden explicar sobre aquest augment de preus del lloguer a Berga, perquè avui centrarem bona part del programa també per parlar de l'habitatge i de les dificultats que tenen moltes persones per accedir-hi. Per exemple, parlarem d'això, de la dificultat d'accedir a l'habitatge. Us ho expliquem tot seguit al sumari, però abans us direm que també parlarem d'altres propostes, com per exemple de les màquines de venda i begudes que han instal·lat des de la Fundació Sant Tomàs a la comarca d'Osona. Els temes d'habitatges els detallem ara mateix. Estem a ple hivern i les temperatures són baixes, especialment a les nits. Per això Creu Roja Manresa fa una crida per recollir mantes i també sacs de dormir per la gent que malauradament viu al carrer i també per les famílies que viuen una situació de pobresa energètica. Per això avui a les 7 en directe pel torn de tarda serem a la seu de Creu Roja Manresa per veure com va aquesta recollida de mantes. I avui des d'Igualada volem parlar d'habitatge i ho farem fixant-nos en un projecte de la Fundació Àuria. Es tracta del programa de suport a la pròpia llar. D'aquí uns minuts us descobrim en què consisteix aquest projecte i coneixem una de les seves usuàries. Tot seguit, el torn de tarda. Bé, doncs el que farem en aquest inici del torn de tarda d'avui és anar cap a Berga, en aquesta immobiliària, per parlar d'aquest augment dels preus dels lloguers que superen ja els 450 euros, arribant fins als 600 en localitats com Berga, en localitats del Berguedà. Eric, bona tarda. Com està la situació? Quins preus ens movem en aquest inici d'any? Molt bona tarda, Guillem. Doncs està complicada la situació, així ens ho explicava fa uns minuts i ens ho explicarà de fet ara una de les persones responsables de la immobiliària Clau 21 a la ciutat de Berga, la Rosa Prat. Rosa, bona tarda. Hola, bona tarda. Com comença l'any al sector immobiliari? La cosa està complicada? Està mogudet, sí. I si hem de parlar de lloguers, doncs més mogudet encara, perquè ens conflueixen diferents coses. Una pujada de preus força sobtada, almenys aquí, sobretot a Berga, al Berguedà en general, però més a Berga, i tot el tema de l'aplicació de les zones tensionades, com anirà, l'índex de referència i totes aquestes coses que hem d'aplicar el mes que ve i encara ara no tenim els índexs. Són una sèrie de preguntes que la gent vol saber-ne la informació, perquè en alguns casos doncs, els hi repercute. Sí, la gent ho volen saber i nosaltres també ho volem saber i ni tan sols podem informar bé perquè encara no sabem exactament doncs, quins seran els índexs que haurem d'aplicar. Fins ara, per exemple, es podia consultar l'índex de referència de Berga, però era en base a les dades de l'Incasòl, de l'ingrés de les fiances, però els índexs que ens han de passar de cara al mes de febrer doncs, venen ponderats des del Ministeri amb els de la Generalitat. Llavors, veurem també fins a quin punt s'adequen a la realitat de cada territori. Parlaves de pujada de preus. A dia d'avui, per on ens marcaríem un mínim de lloguer? A veure, quin seria el preu que hauríem de pagar si volguéssim un pis aquí? Doncs ara mateix, bueno, és el que tenim a la pantalla, no? Doncs, per sota de 500 euros pràcticament no tindríem res. Els immobles que tenim aquest mes, per exemple, són 9. D'aquests 9 només n'hi ha un que estigui per sota dels 500 euros i és un pis que té una habitació. Vull dir que tenim poca oferta, tenim molta demanda i els preus han augmentat molt en molt poc temps. Sí que veníem de preus molt més baixos que la resta de Catalunya, però clar, aquest augment tan ràpid doncs, fa que el sector, la demanda està una mica astorada amb aquesta pujada. No? I com que la gent sol·licita tants pisos, entenc que això fa que els propietaris doncs, es vegin amb cor de fer aquestes puges significatives, perquè saben que tard o d'hora l'acabaran llogant, perquè hi ha gent que ho necessita. Sí, clar, és una cosa porta l'altra, no? I els propietaris saben doncs, que hi ha molta demanda,
i que hi ha molt poca oferta. I llavors doncs, això fa que els preus pugin. A veure si aquesta regulació fa que això es posi una mica a nivell, encara que aquí només ens afectarà Berga, a nivell de comarca, però segurament farà que les coses se situïn una mica més si aquest índex realment és el que toca. I parlaves ara de comarca. A la resta de municipis també viuen la situació de la ciutat de Berga o hi ha alguns pobles puntals que han vist aquest increment de preu? A veure, els preus on estan més alts aquí a la comarca són a l'Alt Berguedà, sobretot Bagà, perquè a Bagà també hi ha una demanda de gent de Cerdanya o que treballen a Cerdanya i no poden pagar els lloguers d'allà, que són encara molt més, són molt més alts que aquí. I llavors, clar, això fa que aquesta poca oferta que tenen de seguida està llogat. Llavors, això, els propietaris, doncs, evidentment, també ho aprofiten doncs, per posar uns preus més alts. I són segurament les zones Berga, Vià, Bagà, la Pobla, els pobles on s'ha incrementat més el preu de lloguer. Si això no s'estabilitza, quines conseqüències pot portar aquesta situació a llarg termini? Bé, clar, les conseqüències són diverses, no? O sigui, aquí també estàvem llogant molts pisos a gent, així com passa a vegades amb gent de Cerdanya, que no poden pagar el lloguer de Cerdanya, doncs tot el que és gent de l'àrea metropolitana cada cop han anat llogant més amunt, no? S'han anat fent com diferents corones i els que es poden permetre doncs, teletreballar o que tenen una feina que els hi permet, doncs han llogat molt aquí a la comarca del Berguedà perquè estàvem parlant de lloguers de 400-450 euros, pisos que estaven molt bé. Ara aquest mateix pis que fa dos anys es llogava 450, ara estarem parlant potser de 500 o 550. Per tant, la pujada a Berga i aquests municipis amb més demanda és molt més alta que la mitjana que s'ha publicat ara de vora un 4%. Una situació molt complexa que haurem de veure com acaba d'evolucionar el que queda de gener, perquè recordem que el mes vinent és quan s'aplicaria aquesta regulació. Rosa, moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé. Guillem, ja ho veus, si vols llogar algun pis, no sé si la teva situació, i no sé com és de la comarca d'Osona, però crec que no deu anar gaire desencaminat del Berguedà. Jo crec que no s'allunya i els preus segurament estan fins i tot més alts encara que el Berguedà en la majoria de municipis d'Osona també i de molts altres punts de la Catalunya Central. Demà tornem al Berguedà per veure què més ens expliques, que vagi molt bé. I continuem parlant d'habitatge. En aquest cas, a l'Anoia, ens fixarem en la dificultat que tenen sovint les persones amb discapacitat per accedir a l'habitatge. De fet, per resoldre aquesta problemàtica, l'Àurea Fundació té en funcionament el servei de suport a l'autonomia de la pròpia llar i qui ens ho pot explicar de primera mà és la Laia Serrarols, que està en un d'aquests pisos doncs, que participen en aquest programa, no? O que formen part del programa, vaja. Bona tarda, Guillem. Doncs sí, som en un dels pisos d'aquest programa. Com bé deies, l'últim que ha reformat la Fundació Àurea i qui viu en aquest pis és la Laura, que ens acompanya aquesta tarda i també ens acompanya la Montserrat. Bona tarda a totes bona dues. Bona tarda. Montserrat, explica'ns en què consisteix aquest programa de suport a la llar. Aquest programa és un programa de suport a la pròpia llar que està concertat per la Generalitat i consisteix en un suport amb monitors que venen a les llars que tenen, de les persones que tenen aquest suport. Llavors el que els hi fan és un suport de pautes d'higiene, de gestió de despeses, d'àpats, de promocionar la convivència amb els companys de la llar i de gestionar el dia a dia d'una persona i sobretot també del temps lliure. Montserrat, ara som al pis de la Laura, que de seguida ens l'ensenyarà. Sí. Aquest és l'últim que heu reformat? Sí, aquest és l'últim que hem tingut donació. Va venir per una donació d'una persona que estava vinculada a la Fundació Àurea i el primer que vam fer és reformar-lo. Més que res és adaptar els lavabos, han sigut adaptats i es va fer una reforma bastant important, perquè el pis està molt bé i llavors a partir d'aquí doncs, persones que tenen aquest servei han pogut optar a tenir un lloguer social i poder tenir un projecte de vida i continuar construint futurs. I ajudar a la mancança d'habitatge o a trobar habitatge en aquest cas. Sí, la veritat és que és un hàndicap el problema de l'habitatge, ja que els lloguers són molt alts, també reticències de propietaris a llogar-ho a persones amb discapacitat, sigui per desconeixement o pel que sigui,
i la veritat és que ens falten molts habitatges per a aquestes persones que són vulnerables i soles no... I llavors tenim aquest suport i és molt important el programa que tenim a la Fundació, que és de donacions, llegats i herències, on poden persones vinculades a la Fundació o no vinculades poden fer donacions d'aquests habitatges. I un exemple és ara recentment també la senyora Florita, que ens han fet donació ella i el seu marit de l'habitatge que tenen a la Pobla de Claramunt, i ella continua sent usufructuària mentre hi sigui, doncs ella és la mestressa, i quan falti, doncs aquest pis, aquesta casa passa a ser de la Fundació Àurea, i ells els va motivar a fer aquesta donació perquè tenen un fill amb discapacitat, usuari d'Àurea, i amb així garanteixen que el dia que faltin, doncs el seu fill tindrà un habitatge com altres persones que puguin beneficiar-se d'aquest suport d'autonomia a la pròpia llar. Montserrat, de seguida ens seguim parlant, però Laura, volem saber, quan vas arribar en aquest pis el mes de maig, buscaves independitzar-te? Sí, buscava, me va costar i vam buscar el pis i, bueno, i estigui bé i, bueno, i estigui a gust. És un pis nou i ja te l'has fet casa teva? Sí, ja és un pis nou i ja m'he fet la casa meva i tot, sí. Escolta'm, ens ensenyes una mica aquest pis, sí? Sí, ho ensenyo, sí. Escolta'm, i com t'organitzes tu? A banda d'estar al taller, també vas a la compra i fas totes les feines de casa. Sí, vaig fer la compra i bueno, feia la feina de casa i m'organitzo jo sola i tot bé. Obrim aquí? Sí, obrim, sí, la porta. Aquesta és la teva habitació, aquesta Laura? Aquesta és la meva habitació. Una habitació doncs, que des del mes de maig ja has anat posant-hi els teus detalls i convertint-la en una habitació estupenda. Sí, està molt bé. Vaig col·locar, netejar l'habitació a fondo, bueno, i vaig ficar les colònies, perquè a mi les colònies m'agraden, i, bueno, i està bé. I com és l'experiència d'estar en aquest pis, Laura, ara que ja hi portes uns mesos? Bueno, estic molt contenta i me sento a gust. A mi m'agrada estar jo sola. Estem veient ara també un altre dels espais del pis, estem veient el bany, i Montserrat, aquelles persones que ens estiguin veient, si volen participar d'aquest projecte, és important que pugueu tenir més persones en aquest projecte de llegats i donacions. Doncs sí, és molt important. Com he dit abans, hi ha una mancança d'habitatge social important a la ciutat, i nosaltres, disposant d'aquests habitatges, podem donar un habitatge amb lloguer social a persones que tinguin aquest servei. Doncs gràcies per explicar-nos avui aquest projecte i, Laura, gràcies per obrir-nos les portes de casa. De res, a vosaltres, com vulgueu, ja podeu vindre i les portes estan obertes com vulgueu. Moltes gràcies. Doncs, Guillem, avui hem volgut conèixer des d'aquí, des del pis de la Laura, aquest projecte de la Fundació Àurea d'aquí d'Igualada. Doncs gràcies, Laia. Una altra iniciativa relacionada amb l'habitatge. Fins demà, Laia. I encara parlarem d'un altre aspecte relacionat amb l'habitatge, en aquest cas per persones també que tenen dificultats per accedir-hi. Hi ha qui viu al carrer i fins i tot qui, tot i tenir un habitatge, té dificultats per pagar el subministrament elèctric. Això ha portat que Creu Roja Manresa hagi engegat una campanya, una iniciativa, per recollir mantes i sacs de dormir. Quim, bona tarda. Ets a la seu de Creu Roja. Veiem que aquí darrere ja hi ha material que han anat recollint, oi? Bona tarda, Guillem. Sí, la crida que ha fet Creu Roja Manresa ha fet efecte, per tant aquest magatzem comença a estar ple. Ens acompanya la Blanca Vallès, tècnica de Creu Roja Manresa. Bona tarda. Bona tarda, Quim. Blanca, la crida ha donat el seu efecte, tot i això, tot ajuda és benvinguda. Completament. Estem molt contents i contentes perquè està funcionant, com bé dius, la crida, però encara necessitem més ajuda. Per tant, fem aquesta crida a la població de Manresa i de la comarca a portar mantes, nòrdics i sacs de dormir. Qui se'n beneficia d'aquestes mantes, d'aquests nòrdics, de tot plegat el que recull? Principalment són dues vies. Per una banda, són persones sense llar, que no tenen un habitatge, i per altra banda, són famílies en una situació bastant vulnerable que pateixen pobresa energètica i que no, en aquests mesos de més fred no poden cobrir els subministraments que cobreixen el fred. Són gent que us ve aquí a Creu Roja i que ve derivada de drets socials o els trobeu al carrer i els dieu que hi ha aquesta oferta que poden venir aquí a recollir aquest material? Com funciona? Per una banda, el gran gruix són famílies derivades de serveis socials
i per l'altra són aquestes persones que et comentava, que són persones que no tenen, que són sense llar, que es troben en situació de carrer, i que per altra banda també aprofitem i demanem també a la ciutadania que si es troba usuaris de, en aquestes característiques, que ens pugui avisar, trucant al telèfon de Creu Roja Manresa o escrivint-nos a manresa@creuroja.org. Quanta gent ateneu cada mes aquí a Creu Roja Manresa? Doncs mira, durant els mesos que dura aquesta campanya, que és la campanya de fred, que és de gener a març, aproximadament unes 150 famílies al mes. Per tant, més de 450 famílies. Per aquesta gent que viu al carrer, aquesta gent que està en pobresa energètica, sempre necessiten ajuda, però l'hivern és una etapa complicada per ells. No sé si, a part d'aquesta recollida, feu altres iniciatives per ajudar-los. Podem fer ajudes en això, en el pagament dels subministraments, amb roba, però especialment fem aquesta crida perquè és el més efectiu i el més ràpid de poder donar i de poder rebre. No sé si avui, aquests dies, ja hi ha hagut gent, ja ha pogut distribuir material o això espereu encara uns dies fins que tingueu la recollida que voleu? No, tal qual entren els articles, surten, perquè la necessitat, com et dic, és elevada i és una cosa que el fred és ja i no és una cosa que es pugui esperar. Manresa és una ciutat freda, per tant, sí. El fred es viu intensament. El perfil, dèiem, famílies amb pobresa energètica, són famílies reduïdes, són famílies nombroses? Com és el perfil de famílies que us venen? De tot. Casuístiques molt diverses, però especialment són prioritàries les que tenen infants. I en aquest cas són prioritàries, com et dic, i n'hi ha que tenen diversos fills. Per tant, hi ha de tot. No sé si com a Creu Roja teniu detectades quantes persones poden estar vivint al carrer en aquesta temporada d'hivern i en tot l'any també. Tenim xifres de l'any passat, el 2023, vam atendre'n a 15 durant aquesta campanya de 3 mesos. Per tant, és una xifra que sembla que no és elevada, eh? Blanca, no sé com afronteu aquesta ja, l'hivern ja està a punt d'acabar-se, encara queda un mes. No sé si impulseu altres iniciatives per ajudar-los o la recollida és la principal i la bàsica que impulseu. Perquè sigui més efectiu i més clar de cara a la població, anem per campanyes. I ara, com et comento, de gener a març fem aquesta de fred, ens bolquem en això, tot i que seguim amb la resta de projectes que fem amb atenció a dones, a gent gran, a infància. És a dir, Creu Roja sempre segueix amb el seu ritme frenètic, però ens centrem, ara volem donar a conèixer més durant aquests mesos la de fred, la campanya de fred. Per tant, Blanca, encara que tingueu material, que sembli que així estigui molt ple, sempre necessiteu ajuda i, per tant, suposo reclamar a la gent que ens pugui veure que vingui a donar-vos el que pugui, no? Completament, perquè l'any passat ja ens va semblar que en havíem recollit molt material i ha volat. Per tant, per això, que si podem fer estoc també que es quedi per l'any vinent, serà fantàstic. Gràcies, Blanca. Doncs, companys, ja ho sabeu, tota la gent del Bages que vulgui donar una ajuda a aquesta gent que ho necessita pot venir al carrer Joc de la Pilota, on hi ha la seu de Creu Roja Manresa. Doncs gràcies, Quim. Fem també la crida des del torn de tarda, que vagi molt bé fins demà. I deixem de parlar d'habitatge, canviem de temàtica. En aquest cas us fem una proposta per l'agenda d'aquest cap de setmana. Concretament, a Berga, el Teatre Patronat de Berga s'acollirà una sessió de cinema molt especial, una pel·lícula en què es passarà exclusivament per infants amb trastorn de l'espectre autista. Per tant, la sala s'adequarà a les necessitats d'aquest grup i us avancem al tràiler tot seguit. Veo que es usted un hombre de gran ingenuidad. ¿Qué estás haciendo? Hago chocolate, evidentemente. ¿Cómo te gusta? ¿Negro, blanco, de coco loco para volverse loco? Son muchos los que han venido aquí a vender chocolate. Todos han sido aplastados por el cártel del chocolate. No se puede tener una chocolatería sin vender chocolate. Y no se puede vender chocolate sin una chocolatería. Prohibido soñar despierto. ¿Qué vamos a hacer, Willy? ¿Ah? ¿Ah? Eso es, ajá. ¿Tienes papel y lápiz? Ajá. Tengo una idea. Sé que no has tenido una vida fácil, pero eso va a cambiar. ¿Me lo prometes? Promesa de meñique. No hay promesa más solemne. ¿Por dónde empezamos? Un buen chocolate tiene que ser simple. Mientras que este es raro. ¿Qué sucede? ¿Quién quiere un chocolate que te haga volar? Averigüémoslo, ¿no? ¿Quién quiere un flotachoc? Nada que ver, solo un puñado de individuos desafiando las leyes de la gravedad. Damas y caballeros de las galerías gourmet, me llamo Willy Wonka. Es bueno. Demasiado bueno. Sí, creo que he engordado 70 kilos estas últimas dos semanas.
podría cambiarle la vida, señor Wonka. Cambiarle la vida a todos. ¡Corre! Todas las cosas buenas de este mundo empezaron con un sueño. I acabarem el recorregut per la Catalunya central del torn de tarda d'avui a la comarca d'Osona, concretament a Vic. En diferents punts de la comarca és habitual trobar-hi màquines expenedores de venda de begudes i de menjar. Però a la Universitat de Vic n'hi trobem una de ben curiosa, que l'ha ideat una startup osonenca, i el menjar que s'hi pot trobar és de proximitat. Guillem Sánchez, bona tarda. Ja has agafat alguna cosa per sopar o què estàs mirant ara mateix? Bona tarda, Guillem. Ara ho farem, eh? Ara agafarem el sopar d'avui i, de fet, si també tens ganes, et deixaré triar alguna cosa. Com dèiem, una startup osonenca que aposta per aquest tipus de producte, per aquest tipus d'idea, que l'ha pogut plasmar i que ho ha fet en col·laboració també amb la cuina de Sant Tomàs. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Joan, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Joan, començo per tu, perquè el protagonisme també és part de la màquina. Què és aquest projecte? Com neix i com es porta llavors aquí en punts com aquí a la universitat? El projecte Waiter neix amb la finalitat de poder oferir menjar de qualitat, de plats preparats, a qualsevol lloc. En aquest cas estem a la Universitat de Vic, però també tenim cantines automàtiques, les màquines en diem cantines automàtiques, a empreses, a gimnasos, a hospitals, a coworkings, i la finalitat és poder menjar a qualsevol hora del dia i en qualsevol moment. Anem a fer una demostració, Joan, de com funciona, perquè jo vull veure com va i vull que em treguis alguna cosa, va. Endavant, endavant. A veure, això com ho hem de fer? Doncs mira, aquí per començar hauríem de clicar, toqueu per començar. El que tenim és, la particularitat que també té aquesta cantina és que tenim un mòdul de coberts, per si algú se'ls ha deixat, que tingui accés a coberts. Tenim els plats que ofereix a la cuina de Sant Tomàs, que són molt bons, i fins i tot amb la possibilitat, si cliquem a la I, de veure... per exemple, els ingredients que hi ha i possibles al·lèrgies, no? Per tant, tu mateix escull, el que vulguis. Doncs mira, jo m'agafaré una rosa amb costella i l'Eudald, que el tinc aquí de càmera, fa pinta que li agrada la truita de patates amb ceba. Per tant, de moment ho fem així, ho deixem així. Perfecte. I ara què? Aquí continuar, oi? Continuar. Et diu el que has demanat, si en aquest cas és correcte, continuar també. Correctíssim, correctíssim. I ara ja només ens quedaria pagar, que ens invita a Lima. Que tot vagi correcte. A veure, que vinguem aquí ara. Així és. Ara sí, sembla que... Guillem, estem a punt de confirmar que soparem avui, que això és una part important. Ara ens apareixeran per aquí els productes. Imma, aprofito de moment el temps que triguen a sortir els productes per demanar-te quin tipus de menjar hi podem trobar aquí. Doncs aquí nosaltres, d'entrada, dir-te que cuinem a la cuina central de Sant Tomàs, a Call Atenes, i cuinem uns plats molt saludables, un plat de diari, per menjar cada dia, on tothom hi és accessible, des de poder-te menjar uns macarrons, una crema de verdures si tens més al·lèrgies i vols fer una dieta més saludable, o un segon plat, una carn, un peix, unes postres, el que vulguis. I hem de dir que no és només l'únic punt on podem trobar una màquina com aquestes aquí a la comarca, amb el vostre cas de la cuina de Sant Tomàs, sinó que també us esteu obrint també a d'altres llocs. Això vol dir que la resposta ha sigut bona, no? Sí, de fet estem molt contents. Aquí fa uns 4 mesos que ja hi som, aquí a l'Universitat, i la setmana vinent en posarem una altra, a la Facultat de Medicina d'aquí Vic, i el resultat és molt positiu. Estem venent una mitjana d'uns 30 plats cada dia i, per tant, estem veient que té una molt bona acceptació, perquè hi ha la repetició aquesta de les persones que compren cada dia. I llavors, ara, amb la propera màquina que instal·larem aquí a l'altra facultat, creiem que també anirà molt bé. I llavors ja tenim altres projectes, com a Manlleu, a l'Hospital de Manlleu, que també hi anirem molt aviat. I, bueno, si això continua així, anirem augmentant aquí a la comarca. De fet, ens va molt bé ser molt accessibles, perquè podem venir a carregar 2-3 vegades a la setmana sense tenir cap inconvenient, perquè ho tenim tot molt a prop. Joan, em sembla que ja s'ha posat la pantalla de color verd, per tant, vol dir que ja ho podem treure, no? Ja el podríem treure, ens sortiria el primer que hem seleccionat, que és aquest arròs magnífic. Fa molt bona pinta, Guillem Rico.
de la cuina de Sant Tomàs. Val, deixo això de moment aquí. Tot això, Joan, es controla a través d'una aplicació que aneu fetats, aneu implementant coses amb el pas del temps. Què ha canviat amb el projecte des de el mes de juny que es va instal·lar la primera amb el que hi ha ara? Mira, breument, en quant al que seria la cantina en si, doncs seguim tenint 12 referències diferents de productes, on la cuina de Sant Tomàs decideix quin és el producte que va oferint i és canviant, i una capacitat de fins a 110 barquetes. No? Dit això, venim d'estrenar fa cosa de 10-15 dies doncs el que seria l'aplicació, que és un codi QR, on l'experiència d'usuari es millora. No? Llavors aquí els usuaris es poden registrar, un cop es registren veuen online quins són els plats que tenen disponibles el que està oferint a la cuina de Sant Tomàs. Per tant, que no han de venir físicament a la màquina per saber què hi ha. No és necessari, no és necessari. De fet, aquí ho tenim, eh? Mireu, amb aquesta aplicació, amb aquest registre ben fàcil, podem mirar els plats que tenim preparats aquí i saber què hi ha i què no hi ha disponible a la màquina per saber si val la pena, que sempre és que sí, venir fins aquí per poder-ho comprar. Joan, ens quedem sense temps, gràcies, i que puguem parlar de molts més projectes com aquests amb el pas del temps, perquè Sant Tomàs fa aquesta feina social també, que és important, oi? Sí, de fet, és un dels motius al qual nosaltres anem creixent, per poder treballar amb les persones amb discapacitat intel·lectual i poder anar creixent l'entitat. Doncs Guillem Rico, jo ja tinc el sopar, no sé si tinc alguna cosa per tu, ja t'ho diré quan torni a la redacció, vale? Guillem, una cosa, estigues al cas, perquè sense el llumet verd de la màquina i deixaràs l'Eudald al càmera sense sopar, perquè t'ho has procurat pel teu arròs, però no has procurat per la truita, per tant, ara sí, ara ja tens la truita. Va, que vagi bé, bon profit i fins demà. Nosaltres arribem al final del torn de tarda d'avui, hem anat agafant gana, per tant, el que farem és anar acabant. Nosaltres tornem demà amb moltes més propostes que passen aquí a la Catalunya Central. Que vagi molt bé.